Aún nos queda el teléfono Erika Van Horn, Alfa Decay. Sí, Erika Van Horn fa un retrat de la seva mare a través dels seus records i a través del que fa ara la seva mare, que té 90 anys. 90 i pico, 90 i pico, sí. És un llibre que és veritat, m'ha agradat molt perquè són petites pinzellades de la relació amb la mare. Com fotografies. Us llegeixo un trosset perquè veieu. La panera de mi madre está llena de bolsas de plástico vacías. El pan no se guarda en la panera, el pan se guarda en el congelador. Sí, en té molts d'aquests petits moments de què fa la seva mare, com guarda les coses, què surt, quan no surt, com va al metge, com demana als veïns que la portin en cotxe. I també afegeix els seus records. A mi madre no le gustaban los botones. Clar. Cuando hablábamos en la mesa... Com era allò de la taula? Ells parlaven? Sí, bueno, ells menjaven molt ràpid i després parlaven molta estona. Exacte. És a dir, les estructures et remeten a la vida d'una persona i a l'estructura de la família en si mateixa. Clar, és una filla que està a molta distància de la mare, és el moment del Covid també influeix, i doncs diu això, no? Encara ens queda el telèfon perquè és la manera com aquest cordó umbilical que encara la uneix a la seva mare, no? I suposo que el que permet és que tu, cada un de nosaltres, si no és amb la mare, és amb alguna cosa de la teva família, et sentis com molt lligat a aquesta manera de recordar les coses, no? No recordem tota la vida, recordem moments. No, recordem fragments, fotografies, i és el que fa aquest llibre. T'ensenya, a part de parlar de la vida actual de la mare, amb això que deia ell de fragments de la vida, fa com un retrat, com si tu tinguessis un àlbum de fotos i poguessis veient a cada fragment una fotografia d'una època, d'un moment, de la mare i de la família i de les germanes. És una família anglesa, traslladada als Estats Units. No t'explica com la filla ha tornat a Anglaterra, però la filla està a Anglaterra, la mare viu a New Hampshire. I bueno, és això, aquests petits detalls que al final quan vas et sembla que coneixes aquesta senyora gran vella que viu allà a New Hampshire a través d'aquestes petites detalls, no? Está muy bien. Los cuencos de cristal apilados en la alacena de mi madre tienen un trozo de papel de cocina doblado entre uno y otro. Sí, o las gafas siempre se colocan en una superficie con los cristales hacia abajo y las patillas extendidas hacia arriba. Eso significa que las gafas se quedarán enganchadas en un brazo o una manga al pasar y acabarán en el suelo. También garantiza que los cristales se rayaran. I et demostra que a ser molt endreçada en moltes coses, fa això, i dius, per què, no? Pues perquè la gent fent coses així. Coses estranyes, manies. Us convidem, doncs, a que entreu en la vida de l'Erika Van Horn i la seva mare. Alfa Decay. Sí. Un llibret que us durarà res, però ho recordareu bastant de temps. Xulo.